Bona tarda. Bé, ja hem, arribat aquí quan, després de molts mesos no? de parlar com anirien les coses, finalment, doncs, fa un parell de mesos, vam decidir, també ens van proposar alguna gent, doncs, que si volíem assumir el repte, el repte de fer una cosa tan important com una candidatura per liderar la UGT de Catalunya repte doblement important perquè evidentment sabem no? i ahir vam poder disfrutar d'un gran dia d'ogetisme, de reafirmació ogetista, de la història dels últims 26 anys però de la història dels últims 128 anys. I aquesta candidatura el que vol és continuar construint com tantes altres gent de la UGT humilment ha anat construint i que avui puguem disposar d'una organització tan forta i tan potent. I per tant el repte és Continuar i encara amb més força, amb el reconeixement a la feina feta, però sobretot amb un encarament de futur. Mireu, quan començava a fer la candidatura, quan jo que he anat a totes les unions territorials, delegacions i federacions, hem anat parlant, molts em dèieu i l'equip, altres em dèieu, l'equip l'has de fer el Matías i tu no us deixeu influir, feu el vostre equip. Doncs no us hem fet cas. Hem decidit fer l'equip de tothom, perquè aquesta nova etapa s'ha de fer amb tothom. I per això... I per això segurament el nombre de membres del secretariat és més ampli del que originàriament voldríem. Però creiem que era necessari i tampoc no és excessivament ampli, n'hi ha un menys que fa que la darrera candidatura, però hauria pogut estar més en un altre nivell. I mireu, primer, agrair al Matías Carnero que hagi volgut assumir la funció de president d'aquesta organització, seguint combinant amb la tasca sindical que estan fent a la SEAT i que estan fent molt bé. I que segurament, quan acabin aquest conveni que estan negociant ara, alguna dels acords que faran ens servirà per a la resta d'acció sindical de l'organització. Perquè ell podria haver dit, no, tinc molta feina a la SEAT. Però ell ha dit, no, jo vull col·laborar en aquest projecte. Per tant, a l'agraïment, jo crec meu, i de tota l'organització perquè ho hagis assumit. Al mateix temps, creem dues vicesecretaries generals, una de l'àrea interna i l'altra de l'àrea externa, amb el Jordi Camallonga i la Laura Palai. Amb el conjunt d'aquestes dues vicesecretaries generals, la presidència i la secretaria general, som els que ens hem d'encarregar de la direcció i coordinació. Que mentre nosaltres, el Matías i jo, puguem estar fent acció sindical en els comitès d'empresa, en els sectors, a les manifestacions, allà on hem d'estar, perquè no hem de parar d'estar al carrer i a les fàbriques. Als despatxos, els sindicalistes, no hi fem quasi res. L'acció sindical es fa als centres de treball i al carrer. I per això... I per això la importància de dues vicesecretaries generals perquè la maquinària dels sindicats segueixi funcionant i organitzant. Perquè segueixi funcionant organitzativament, però perquè també coordinem les polítiques en tots els àmbits de les polítiques institucionals. I també hem volgut donar peu a que demostrar que el sindicalisme de la UGT de Catalunya és de tot Catalunya. Que evidentment tenim el pes i la gran força allà on hi ha més població treballadora que és a la regió metropolitana. Però que per nosaltres cada comarca, cada unió, cada territori, sigui d'on sigui, és important. I crec que per això l'aposta que la secretaria d'organització l'assumeixi la companya Núria Soler de la FCP i secretària general de Lleida és també té aquest missatge que la secretaria de política sindical es renovegeixi encara una mica més del que era ara però que sigui amb quadres preparades que puguin donar una millor resposta sindical. Per això incorporem a la secretària d'Acció Sindical, que anteriorment havia estat també de la Federació de Transports, ara SMC, la companya Núria Gilgado del Metro. I aprofitar per dir... Aprofitar per dir que com que es critica el que cobren els treballadors del metro, que cobren aproximadament el salari mig d'Europa i no hi arriba, el que haurien de criticar és allà on paguen 500 i 600 euros, no la gent que té salaris dignes. I per tant hem de treure pit davant dels atacs que ens facin o quan ens ataquen amb l'ús de les hores sindicals. Les hores sindicals és l'única eina que hi ha per aconseguir més conquestes laborals. I també hem volgut fer un nou manera de fer les coses o que sigui un element clau. La gent s'ha d'incorporar en els càrrecs de responsabilitat a partir de l'experiència i el bagatge. I per tant, han de vindre ja amb una formació prèvia i normalment si en un organisme hi ha gent preparada, ha de fer el pas i no l'hem d'anar a buscar més enllà. Per això, i degut a la, creiem, gran feina que ha fet el company Sant Cristòfol al Vallès Occidental el proposem com a secretari de la Regió Metropolitana. Però mireu, perquè tot això funcioni hi ha d'haver una bona gestió econòmica, hi han d'haver recursos, que sabeu que ho hem passat entre malament i molt malament, i ara tampoc no és es que estiguem bé. Segurament de les tasques més feixugues que hi han és tenir la garantia que cada mes podem pagar la nòmina dels treballadors, que cada mes puguem assumir i pagar les factures que tinguem i que, a més a més, ja hi ha any, puguem anar arribant a una situació econòmica que esperem que aquest any que ve pugui anar millor. I, com us he dit a molts llocs, en aquests moments el 82% dels ingressos de la UGT de Catalunya són propis amb l'objectiu d'afiliació i altres, hem d'aconseguir arribar com a mínim al 90. I sabeu per què? Perquè podrem garantir que no només tenim l'autonomia sindical, com deia el Matías, sinó que també tindrem l'autonomia econòmica. I per tant encara serem més forts si no depenem de ningú, sinó només de les quotes dels nostres afiliats. I per això el company Josep Maria Violant, que ja ho ha fet durant molts anys, li volem tornar a donar la confiança en el paper clau que ha fet i que ha de seguir fent en aquesta organització. Volem recuperar el pes i la potència no només perquè anem al procés de sectoralització, sinó amb un concepte més estratègic i de contingut i de discurs, la força que hem de tindre per fer polítiques industrials la força que hem de tindre perquè el sector de serveis no sigui sinònim de precarietat laboral. La organització i la coordinació de totes aquelles empreses de contractes que treballen per una altra empresa, organitzar-les. Per això tornem a crear la Secretaria de polítiques sectorials. I aquí incorporem un dels millors quadres que hi ha a l'MCA, el company José Antonio Pasadas, actual secretari d'Acció Sindical. I ens parlen... Ens parlen de la... Que ja som rics, que ja hem sortit de la crisi, però sabem que els, els problemes socials són més d'usos ara, fins i tot en molts casos, que enmig de la crisi o abans de la crisi la crueltat de les polítiques dels governs de dretes que ens han estat governant han estat destruint aquest estat social que teníem. I per això creem la Secretaria de Polítiques Socials i qui millor que a part que de formació assistent social una sindicalista de dalt a baix que diu les coses com s'han de dir que fa molts anys que està a l'organització i que ens donarà gran força i gran potència també el Secretariat Nacional de Catalunya. L'acompanya Enriqueta Duran de la Federació de Serveis Públics. Una secretaria de nova creació. A part de tota la bona feina que hem fet participant en els moviments socials, en la Catalunya social, en les marees, en els tsunamis, en totes les manis agudes i per haver, amb els refugiats fa unes setmanes, creiem que encara cal donar més impuls. Aquesta organització ha de treure la pols a moltes de les pancartes que tenia i les pancartes han de tornar a sortir al carrer. Les empreses s'han de tornar a omplir no només de plataformes sindicals, sinó de discurs sindical, de crítica sindical, de fer mal allà on els poderosos els hi, els hi molesta i per això creiem que una de les grans secretaries que a part dependrà directament de la secretaria general és la nova secretaria de mobilitzacions i agitació. Perquè hem d'agitar el sindicat i hem d'agitar el país. Només des de la mobilització i l'agitació canviarem les lluites. I aquí l'experiència ja actual però i la que portarà i el dinamisme que té qui millor que el company David Papiol. Eh? Sí, sí, sí. Les polítiques d'igualtat han estat i seguiran sent el centre de la nostra acció sindical, intentant recuperar-les a les empreses que les han retallat. La formació professional és un dels grans objectius del sindicat, especialment la formació dual. I han de ser, com ja és en la pròpia proposta que us fem de secretariat les polítiques d'igualtat, un centre en la nostra activitat. Si mireu el conjunt de la candidatura que presentem, els sis primers càrrecs de l'organització hi ha paritat, home-dona. I en el conjunt de la candidatura hi ha un 60-40. I per això, i per la feina que ha fet en matèria d'igualtat, però sobretot amb la feina tossuda i constant que ha fet en la formació professional especialment amb la dual, per primer cop a l'UGT de Catalunya tenim clarament definit quin és el nostre model de formació professional dual, això ho ha fet i li sumarem les polítiques d'igualtat, això ho ha fet la companya Eva Gajardo. I parlant de contribució de les federacions, de portar dirigents importants de les federacions al Secretariat Nacional de Catalunya, i per tant no allò que es deia abans, que a certs orgues s'enviava la gent que en d'altres llocs doncs no volien que hi fos, creem la Secretaria Nacional a l'àrea interna amb el company Gregorio Mondejar, secretari d'organització actual de la FITAC. Moltes gràcies al Gregori i a la FITAC per la vostra incorporació. I finalment, l'altra secretaria nacional de suport a l'àrea externa que actualment ja ha portat tasques de contractació pública, una altra de les prioritats importants d'aquesta organització. Sabeu que la precarietat no només ens ve de l'empresa privada, sinó que ens està venint dels ajuntaments i de les administracions públiques, però també amb bona feina al voltant del CETESC i d'altres tasques que han d'assumir la companya Pepi Garcia. I finalment, i finalment, és una candidatura nova, no és una candidatura de renovació que ens hagin presentat, però volem agrair i fer un reconeixement sincer a la companya Mari Carmen Villarrazo i al company Dani García, que no estaran en el proper secretariat nacional de Catalunya. Però els hi volem agrair... els hi podem agrair molt sincerament. No hi són perquè dintre de la reorganització que hem fet part de les tasques que feien, com veieu que no hi ha altres secretaries com la de comunicació o d'altres que havien estat darrerament al secretariat, creiem que han d'estar dintre del secretariat, però no pròpiament dintre de la direcció. Aquesta organització no és ser membre del Secretariat Nacional de Catalunya o no. Aquesta organització és està al secretariat, està al voltant del secretariat, està la unió, està la federació, està a tot arreu. A tot arreu tenim gent a tot arreu, ens falta gent i per tant, a la companya Mari i al company Dani tindran feines rellevants en aquesta organització. I ja. I ja per acabar. Com us he dit, hem intentat fer la candidatura de tothom per afrontar aquest nou futur, el futur de sortida de la crisi, el futur de recuperar tot allò que ens han robat en les nostres condicions de treball en el sector públic i en el sector privat. La candidatura que espera tenir el suport de totes i tots vosaltres que evidentment us demanem, però no us demanem el suport. Us demanem el treball diari a partir de demà us demanem i us donarem que en els processos de les tres federacions puguem fer-los amb el màxim nivell de consens i estabilitat, ens juguem el futur de l'organització no avui només. Ens els juguem més en la creació de les tres noves federacions que serà, com a mínim, l'estructura que ens dotarem pels propers 10 o 15 anys. Ja no hi tornaran a haver fusions. I, per tant, com fem el procés del secretariat? Com fem el procés de les tres federacions, les sectoralitzacions? Com fem que no s'obri ningú i que tothom sumi? Com fem que això, amb el procés de congressos territorials, encaixi territoris i sectors? Com fem tot això per ser molts més delegats i molts més afiliats i afiliades, que és el gran objectiu d'aquesta candidatura? Com fem per millorar encara més la resposta sindical? Com fem per cridar encara més fort els governs, que si volen negociar haurien de canviar polítiques si no, no estarem a les taules de negociació. Com fem perquè les patronals, que hem aconseguit aturar que Catalunya, l'altra activitat, comencem a recuperar i hi hagi increments salarials de veritat? Com fem perquè a cada secció sindical i a cada local de la UGT de tot Catalunya puguem donar una bona resposta sindical als treballadors i treballadores? perquè com ja ha dit el company Matías, aquesta organització és una organització sindical orgullosa de ser plural. La pluralitat és indestructible, però és la nostra manera de ser. Si som plurals és perquè tenim el 40% de la representació a Catalunya, si tenim el 40% de la representació a Catalunya és perquè som plurals. I no es pot entendre d'una altra manera el sindicalisme. La Unió General de Treballadors, com el nom diu, és la Unió General de tots els treballadors i treballadores. I per tant, quan es volen situar debats polítics que no ens pertoquen, els que vau estar al Congrés Confederal sabíeu que es va convertir en una tradició fer cites d'intel·lectuals, fer cites de poetes. Mireu, la millor cita que he escoltat des de fa molts anys en una de les reunions que hi ha estat de federacions i d'unions. Un dirigent de l'Hospitalet, company Celestino, que em va dir, quan parlàvem del dret a decidir altres coses, al sindicato, al sindicato, a la política, a la política. I això vol dir molt. Això vol dir que la política L'hem deixat quan hem entrat al Congrés. Que tothom ha de ser lliure en aquesta organització de pensar el que vulgui. Que aquesta organització ha aconseguit que hi hagi més coses que assumin que que en restin. Que la prioritat ens fa forts. Que tenim en comú el dret a decidir i que la situació política no pot continuar així i sí que ha de canviar. Però a partir d'aquí la llibertat de tothom. Nosaltres farem referèndums sobre la negociació col·lectiva, sobre els acords que fem els governs. I evidentment que els referèndums, la majoria que guanyi, la minoria ho ha de respectar si és un 60-40. El que us parla, i amb el Matías, mai posarem a votació en aquesta organització si som constitucionalistes, federalistes o independentistes. Perquè aquí hi caben els federalistes, els independentistes i cap tothom. Perquè el sindicalisme és la garantia de cohesió social d'aquest país. I sense cohesió social no hi ha progrés social ni nacional. Per tant, ho he volgut dir perquè sé que hi ha hagut la campanya pertinent, que era més una campanya, com hem descobert, contra el Pepe Álvarez perquè no fos secretari general de l'UGT confederal, perquè saben que el problema no és el que ell pensi políticament o no. Saben que el Pepe Álvarez és una persona insubornable econòmica i ideològicament i que els hi dirà les veritats a Madrid com a les està dient ara. I per això se'l van intentar cargar i van mal utilitzar i van intentar dividir-nos amb el tema del dret a decidir. I finalment, moltes gràcies per tot el suport que ens heu anat donant. Ens hem sentit molt animats. Hem de dir que al principi, com van començar a estar una mica més acollonits, perquè això que fem jo crec que és molt gros, si us haig de dir la veritat. Jo tinc aquesta imatge que sembla que sóc seriós, que no passarà, però ja us explicaré com estic per dintre. I us necessitem a tothom. Nosaltres serem els portaveus i els coordinadors de les vostres lluites. Necessitem de la força de tothom per tornar a aixecar i tornar a posar d'en peus aquesta organització. I per això us volem donar les gràcies ja pels avals rebuts, pels suports rebuts i que continuem treballant, que continuem lluitant i que tornarem a recuperar tot allò que ens n'hem robat i que la nostra missió principal és fer sindicalisme i acció sindical, que per això va néixer la Unió General de Treballadors per això ha durat sempre i per això sempre ha acabat guanyant totes les lluites. Si vam sortir de la negra nit del feixisme, sortirem de la boira de la troika. Moltes gràcies i visca l'UGT.